Atenció, senyores i senyors, benvinguts al vol 797 d'Aerolínies Internacionals Barates, classe turista valent. Els hi parla el seu capità, Tomaso Canella. Per ara, anem bé. Les coordenades actuals són les previstes, sense gaire vent i climatologia tranquil·la. Ens disposem a travessar l'oceà. Poseu-vos còmodes, sisplau. Els que vulguin distreure's, prenin 0 més 0, dues vegades 0. I a continuació, escolleixin televisió, ràdio o comunicació interna. Aquesta darrera, opció innovadora, exclusiva pels socis més fidels, permet interactuar amb els mandos de la nau o deixar-la a la deriva per veure si va millor. Ara, durant uns minuts, us deixo amb la meravellosa Lluïsa Fontaner, la nostra hostessa robot. Endavant, controladora. Endavant. Hola. Hola, molt bon dia a tots, exceptuant el senyor Ruballer. Sí, sí, vostè. No s'amagui, no? El del seient 7, passadís marró, reconegut estafador. A ell no. A ell no li desitgem bon dia. Dispensi'm els demés, la majoria, vull dir, però avui puc donar canya i no desaprofitaré el mètode o la categoria. Com molt bé us explicava el senyor capità, ara no hi ha corrents d'aire. Però vosaltres esteu volant dins d'una màquina controlada per un software, que sóc jo. I com sé que us agraden les atraccions, PortAventura, Disney World i demés, us dedico una senzilla exhibició. Agafeu-vos on pugueu, perquè quan jo hagi comptat fins a 3, l'avió patirà 3 fortes batzegades. 1, 2 i 3. Crits de pavor lúdic, cares espantades, rímel escampat, gent gran penança, 3 fortes batzegades. Després, aplaudiments freds i el vol segueix en absolut silenci. Please check around your seat to ensure that you have collected all your personal belongings. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. We remind you that smoking within airport terminals is not permitted, with the exception of designated smoking areas. It was a pleasure having you with us, and we look forward to welcoming you on board at TAP Portugal and Conchair with your Star Alliance partners. Have a great day, and thank you.